any aquí estem, amb ganes d'explicar tot allò que ens indigna i no podem suportar. Tots sabem de què parlem, d'aquesta puta crisi, creada per tots aquells que en treuen benefici. Què voleu? Fins on voleu arribar? Ens heu deixat sols? Què més ens voleu robar? Cada dia som més pobres i no us canseu de retallar. Ajudeu sempre els més rics a canvi del nostre pa. La paciència té un límit que vosaltres ja heu creuat. Si la gent es mobilitza, la vostra història s'ha acabat. Anirem a per vosaltres, no sabreu cap a on fugir. El dia que us trobem, sabreu el que és patir. Perquè sou uns fills de puta i alguna cosa hem de fer. Ja ha arribat l'hora que sortim tots al carrer. Lluitarem pels nostres drets. Arribarem fins al final. Veure'ls a la presó serà el nostre millor regal. Som-hi, diables meus! Esmoleu la vostra eina, que aquesta colla de desgraciats aquest any han donat feina. Però abans de començar, hi ha una cosa que no he dit. Volem recordar-nos del Pijuan i la Judit. El cercavila està més buit, us trobem molt a faltar. Aquests versos són per vosaltres, us els volem dedicar. Soc el coco de la colla. Molts idiomes jo conec. Els hi hauré de donar gràcies a aquests paios del PP. Parlo català i balear, l'occità, valencià, conec l'aragonès oriental, sí, i domino l'andorrà. Molt bé, molt bé. Si parles 6 idiomes, oposita per un ministeri, segur que trobes feina i seràs el rei del putiferi. Mira que són justos i els rucs no saben veure que tot això que he dit és la mateixa llengua. L'altre dia al Congrés vaig sentir una diputada que se jodan, ens va dir. Aquesta et sortirà ben cara. A ti sí te vamos a joder. I els de la teva calanya també. Sou una colla de feixistes i això tothom ho ha de saber. Us enviem un missatge als peperos d'allà dalt. Amb nosaltres no jugueu, perquè acabareu prenent mal. Del Pacifà, al Sant Jordi, del Llebeig al Margalló, de l'Arjau a l'Aragai, del Pompeu al Canigó. Tots cridem a la vegada, pares, nens i professors. L'únic que esteu fent és enfonsar l'educació! Res de retallades, al màxim s'hi ha d'invertir. Caducant ignorants no farem créixer el país. Ja podeu trencar-vos les banyes, espera que no ho veig. Ja podeu trencar-vos les banyes, traieu els diners d'on vulgueu, però l'escola catalana no permetrem que la toqueu. Allà de la Talaia el paisatge ha canviat. És tot de color negre, ho va fer un desgraciat. Deus gaudir amb la teva obra, perquè tu no estàs malalt. Tot això ho fas per vici i et desitjo tots els mals. Ets una rata miserable i rebràs el mateix càstig. Morir cremat a les flames, més que pena em fots fàstic. Meus, aquest any te n'has sortit del teu primer any al balcó i si hi ha alguna malament haurà estat d'oposició. Diable que sap veu el plomero. No estaràs enamorat. Que l'alcaldessa et fa tilín i no veus la realitat. Si tornem al de sempre,
Tòtila, espavila, que ja és hora que comencis a treballar per aquesta vila. Cago en Déu. I què vols que et digui? L'alcaldessa no està gens malament, no? Què? Què? Te la faries dreta, Sí, ja. I com tu, molta altra gent! Helena, ho has intentat i no t'has sortit bé. Volies ser de totes un baró del PSC. Ja estàs bé a Vilanova. No busquis complicacions. Qui faràs a Barcelona? Si són els torrecollons. Qui farà, Si aquí saludes a tothom, d'aquest poble ets l'alegria. Què farem els vilanovins sense la teva simpatia? Fa 2 anys, si recordeu, ja t'ho vam dir. I des del balcó deia que no. Que et penses que som tontos, que se't veu massa llautós. No l'he trobat, No. El Consell Comarcal moria. Agonitzava lentament. Ens han col·locat a la mila. Dona més cara que talent. Aquesta n'és la darrera i ja n'estem fins als collons de veure col·locar polítics a diferents administracions. Però tu i jo, diable, una raça amb dignitat, ens valem per nosaltres mateixos i no volem pas caritat. Encés una espelma. He aixecat un altar en memòria d'un expaborda i de les merdes que va pillar. Tu no hi toques, banyut. No li hem de fer cap monument. Que va ser un mal exemple per tota aquesta gent. 4 lipotímies viscudes al vot del poble l'any passat. I és que el Paborda va crear escola entre el jovent de la ciutat. No reconec el meu carnaval i m'omple el cor de tristesa. Veure com en lloc de carmels els farcegen llaunes de cervesa. Mira. Canviarem la barretina per un casc integral. No sigui que s'equivoquin i t'obri el cap algun animal. I no parlem de l'arribo. Un botellón disfressat. Es va veure algun diable, i no miro ningú, força perjudicat. Si voleu continuar amb la festa, evidentment de les més grans que hi ha, o la fa que es posa les piles o ja la podem enterrar. Lucifer, que ara una te'n diré. Estem al punt de mira de tota l'agrupació. Diuen que van llançar pedres mentre fèiem el sermó. Quin sermó? El de l'arribo? Collons, no m'hi vaig ni fixar. Només sé que les concubines, hòstia, nen, estaven per sucar-hi pa. Una cosa sí que van fer, i amb això no hi ha qui ens pari. Va ser tirar-li els trastos a les mosses de l'escenari! Les retallades també han arribat al cos de policia. Urbanos, Mossos i nacionals junts en una comissaria. M'han arribat veus que al passeig d'amagat fan balanç del dia les forces de seguretat. Després diran que treballen, que tenen molta feina a fer. I es passen tot el dia allà baix fent el cafè. Si un dia teniu temps i aneu a la platja a fer un vol, veureu la nova caserna al Ceferino o al Marajol. A la plaça Catalunya? I això ja passa? Encara no han netejat el terra? Els caramels de la comparsa! Però de la comparsa d'aquest any, nen? Segur que hi ha un artista i treballa en mobilitat que s'ha fotut a pintar carmelets per la ciutat. I vinga, tu, No sé qui ha estat el que ho ha promogut, però s'ha cobert de glòria... La glòria... amb la merda que ha fotut. Mira, si la regidoria s'ha quedat sense diners,
millor que ho deixi com estava i no es fotin més merders. Hi ha una plaga a Vilanova i no sé d'on t'ha sortit. Aquests enquestadors em tenen acollonit. Quan arribes a la Rambla i et comencen a mirar, cames ajudeu-me. Jo a algun lloc m'he d'amagar. Què són? Tinc targetes de 7 bancs. Soc de Creu Roja i Unicef. Tinc osmosi a casa, però m'he quedat sense calés. Quina colla de pesats! I són d'esquerra a dreta. Mira, el proper que se m'acosti es menja la puta carpeteta. Vaig tot el dia trempat. Tinc els ous que m'exploten. Amb els pantalons arran de gespa que les mosses ara porten. No me'n parlis, que ja ho sé. I un dia ens sortirà car, quan un avi de la Rambla caigui terra d'un infart. I és que em pujo per les parets. Quan veig aquestes ties. Si algun dia n'enganxo alguna, no podrà seure en 4 dies. A la grupa... A la grupa hi ha hagut una baixa d'un il·lustríssim component. Que el Pere Arenas marxa. Una injustícia, clarament. No li han enxufat la filla al ball de les gitanes, amb tot el que tu has fet, posant-hi totes les ganes. El que has de fer és deixar aquests personatges. Els diables t'acollim si ens arregles tots els tratges, que mira, estan fets una merda, tu, plens de forats per tot arreu. Vull parlar-vos d'un problema. És un tema delicat i no és res més que la relació entre Catalunya i l'Estat. S'aprofiten tant com volen, sense complexes ni raons. Van xuclant la mamella i ja n'estem fins als collons. I a sobre ens foten la culpa de tota aquesta situació, quan som els que més penquem i ens apretem el cinturó. Si no fos per nosaltres, i no ho veuen, ves per on, no seríem més que un país del tercer món. Ens demanen solidaritat i els hi donem a cabassos. I ara que anem collats, ara ens volen tocar els nassos. Els catalans diem prou, la nostra feina farem. I com diu el nostre himne, la nostra falç esmolarem. No hi haurà volta enrere, crearem un terrabastall. Quan vegin que l'Àfrica comença de l'Ebre avall. Llavors ells ploraran. I nosaltres començarem a riure. Serà l'hora i el moment de proclamar Catalunya lliure! I ja torno a ser aquí dalt, com cada 5 d'agost, per a baixar cap als diables, vestit de blanc i ben formós. Callaré les seves boques, però potser no arribaré a calmar tots els ànims ni a tothom tranquil·litzaré. Intentaré posar pau, però veient la situació ni a l'haver xerrat amb molt i trobareu la solució. Suplicaré per vosaltres salut, feina i educació, per salvar-vos de la crisi i fer el vostre futur millor. Avui és dia de festa major. Oblideu crisis i penúries i us sentireu millor. Quan tots crideu amb mi, visca la festa major!